Una pregunta para las tres. ¿Teníais referentes femeninos en ciencia cuando erais niñas? Aquesta pregunta l'han respost 5 científiques de Balears en una conferència del CSIC per donar visibilitat a les dones investigadores. En 2 jornades, alumnes de més de 28 centres educatius de Mallorca han pogut interactuar amb elles per conèixer millor la seva professió. Com a científiques també és contar als altres el que feim, perquè és vera que hi ha moltes dones que se dediquen a fer investigació i a fer ciència, però tal vegada no arriba a les generacions més joves i no són conscients de que realment si els agrada aquest àmbit i si els fa ganes dedicar-se a això, ho poden fer perfectament. Perquè els referents són una de les claus per motivar les nines a estudiar carreres de ciències. Les referències d'anuncis, de televisions, de programes, de dibuixos animats mateixos han de mostrar que una dona pot fer qualsevol cosa, pot fer el mateix que un home i que no és necessari mostrar un científic només com un home amb una bata blanca, també pot ser una dona amb una bata blanca. Un estudi de la Fundació BIT estableix que, dels alumnes interessats a estudiar alguna carrera científico-tècnica, el 47% són nines. D'aquesta xifra, tan sols el 5,6% mostren interès en professions relacionades amb la tecnologia. A lo que es física, carreras más técnicas, pues éramos ya pocas. En la ingeniería superior éramos solo 2, éramos pues, el 95% hombres. Per això són necessaris més referents per rompre amb estereotips que ja queden desfasats. Algún profesor que te decía las mujeres para ciencia o para la tecnología, no. Y luego en la carrera técnica también algún profesor un poco retrógrado, que te recomendaba casarte o usar la lavadora. Les seves veus xerren per totes les dones que es dediquen a la ciència, perquè no hi ha ciència sense dones científiques. Sus capacidades y sus perfiles, porque hay distintos perfiles en nuestro grupo también,